No, aleshores, bueno, comencem una mica la xerrada aquesta per entendre una mica més el que està passant a Perú. L'hem preparat de la següent manera. Una primera part, hi haurà un informe La primera part hi haurà un informe d'uns 10 minuts que un company del grup de la secció peruana que es diu Partit de Treballadores i Treballadors Unidos, que és el nom de l'organització, ens han enviat, gravat des de Cuzco. Després comentarem per què avui és un dia important. Abans també fèiem una mica d'esment el que està passant ara en aquest moment justament a Cuzco, altres capitals, i per què avui és un dia que és possible que estigui a les notícies a la nit quan anem cap a casa, perquè s'estan esperant coses. I després jo el que miraria de fer només és una mica de context, perquè ell explica molt les mobilitzacions d'ara, estan enviades des d'aquest matí, o sigui que està gravat al moment, pràcticament és d'avui mateix, per tant està molt actualitzat, i jo després faria algunes reflexions de marc general en què s'està donant aquesta mobilització, tant a nivell d'Amèrica Llatina com la situació, precedents que hi ha hagut, etc. Una mica de contextualitzar, i aleshores ja podem entrar una mica en debat, preguntes, opinions, el que vulguem. Sí? Doncs vinga, donem pas amb el... Reciban el saludo desde Perú, aquí enfrentando a este gobierno asesino en más de, o en casi, un poco más de un mes, en casi 2 meses, llevamos más de 60 asesinados por este régimen. Un régimen que a todas luces busca entregar el país a las grandes transnacionales. Este año, en 2023, terminaban muchas de las concesiones mineras, petroleras y otras áreas de extracción en el país. Entonces, el fujimorismo, el sector de la ultraderecha más cavernaria que hay en el país, se aferra al poder y usa a la presidenta Dina Boluarte como su cara visible para generar todas estas concesiones o ratificar estos convenios por 30 años. El país, con esta primera ley que votó el Congreso y que el Ejecutivo lo aprobó, que habla con un nombre muy bonito de la homologación de la explotación minera, se les devuelve el impuesto o se les devuelven los impuestos a las grandes mineras. Esta es la razón por la que el fujimorismo y el gobierno de Dina Boluarte se aferran al poder sin importarle la masacre que viene sucediendo en el país. El país entero se ha movilizado y esto empezó por el sur. Las regiones del sur, Cusco, Ayacucho, Puno, Apurímac, son las que empezaron estas jornadas después de que el presidente Castillo, en un intento fallido, intentara cerrar el Congreso. Este intento trajo como consecuencia que el Parlamento de mayoría fujimorista lo declarara, lo vacara del cargo y asumiera el control la vicepresidenta Dina Boluarte, que se rodeó de todo el fujimorismo para gobernar. Han pasado, como mencionaba, un poco más de 2 meses o poco menos de 2 meses de gobierno con más de 60 muertos. Se habla hoy de muchos desaparecidos en las regiones de Cusco, en las regiones de Ayacucho, de Puno. No hay cifras oficiales o cifras reales, pero sí hay denuncias por las redes sociales de muchos desaparecidos. La prensa oficial habla de 58 a 59 asesinados. La prensa alternativa habla de más de 60, 64 a 68 asesinados por el régimen. Un país completamente militarizado. Se veía hace un par de días
una tropa bastante significativa recorriendo o yendo hacia la región de Puno, que está al sur del país, eh, armados, pero como si irían a una guerra. Tanques, portatropas, armas de largo alcance. El gobierno declaró la guerra al sur. Eh, Enfrentamientos muy intensos en todo el sur. Eh, el norte que se plegó algo más reciente a estas jornadas, La Libertad, que es una región del norte, una de las que ha sonado más o las que ha peleado más en la zona norte del país. En las otras regiones no es que no haya nada, como la prensa lo quiere hacer ver. Hay movilizaciones menos contundentes que la del sur, pero hay movilizaciones y luchas en todas las regiones del país. Lima entró recién con fuerza en una segunda etapa de estas jornadas y ya vemos un primer asesinado. La prensa completamente parametrada que busca esconder o busca tergiversar y distorsionar todas las noticias. Se habló de infiltración terrorista, se habla de infiltración del narcotráfico, se habló de financiamiento y de entrada de armamento desde Bolivia, cosa que es completamente descabellado, ¿no? No hubo ningún herido de las fuerzas represoras por arma de fuego, pero sin embargo la presidenta y toda la prensa dice que está entrando armas, está entrando municiones, las famosas balas Dundum, que son balas que explotan y que destrozan el organismo desde adentro y que no salen, que entraron ese tipo de armamento desde Bolivia. Pero no hay ningún policía herido con ese tipo de balas, pero sí hay una serie de asesinados por balas de policías disparadas a la cabeza y disparadas al cuerpo. El último asesinato ocurrió en la ciudad de Lima, en la cual un policía le dispara a un manifestante que no hacía nada, que estaban casi prácticamente arrinconados. Se la dispararon a 3 metros de distancia aproximadamente, un disparo en la cabeza. La prensa oficial y el gobierno manejaron la información. El Ministerio de Salud sacó un pronunciamiento en la que decía que el paciente había llegado con test grave y a la media hora saca un segundo pronunciamiento en la que dice que ha sido por un impacto de un objeto contundente generando un corte o una incisión en la región retroauricular, intentando maniobrar o modificar la necropsia para decir que fue una piedra de los manifestantes que mató a, este, a esta persona. Salen las cámaras en las que muestran cómo el policía a menos de 3 metros o alrededor de 3 metros le dispara y la prensa se quedó callada. Ese es el estado de las luchas en estos momentos en Perú. No han parado. Parecía que la movilización se desgastaba, pero no se está desgastando. Las delegaciones en la capital se renuevan, algunas retornan a sus regiones y nuevos contingentes se dirigen hacia Lima. Las provincias siguen bastante fuertes las movilizaciones. En Puno casi todas las regiones están paralizadas. Andahuaylas, Apurímac, paros completamente secos. En el Cusco, los distritos y las provincias con paros bastante fuertes, sectores que no han dado tregua ni un día desde que empezó en el mes de diciembre estas jornadas. Para el día de hoy, jueves, se anuncia la toma de Cusco. Eh, Contingentes muy grandes van a llegar de todos los distritos y todas las comunidades del Cusco a jornadas muy intensas aquí. Para esto la derecha y el fujimorismo intentan una serie de mecanismos para amedrentar. El asesinato de todas estas personas fue parte de esos mecanismos. Se modificaron las leyes y ahora bloquear una pista, eh, tirar una piedra al policía en la manifestación como respuesta a la represión brutal,
es considerado terrorismo y ya hay muchos detenidos. El día de ayer en el Cusco hubo un poco de choque, se detuvieron a 5 personas tirando piedra y hoy ya están, o sea, con un juicio veloz de un par de horas, los 5 chicos ya están purgando prisión en una cárcel por 5 años. Eh, la represión es fuerte, pero no hay amedrentamiento de la gente. Hay una decisión muy fuerte de continuar la lucha hasta que el gobierno caiga. ¿Cuál es el pedido central de las personas o de este contingente del sur que empezó la lucha? Eh, Empezó básicamente por un sector que pedía la restitución de Castillo y su liberación. Cuando las jornadas se masificaron, bueno, es lo menos prioritario la liberación de Pedro Castillo y ya casi no se habla de su restitución como presidente. El grueso de la población que salió a las calles o que sale a las calles, lo que pide es que se vayan todos, cárcel para los responsables de estos asesinatos y una asamblea constituyente que cambie la constitución y que cambie las reglas de juego que permiten a estos corruptos entregar al país a las grandes transnacionales en un saqueo impresionante de todos nuestros recursos. Entonces el objetivo central de estas jornadas es que se vayan todos y que se cambie esta constitución que fue hecha por el Fujimorismo a medida de ellos para terminar de rematar el país y hoy lo quieren volver a hacer. 23, como decía al inicio, casi todas las concesiones van a caducar y ese es el objetivo del botín. Em, bueno, esa es la situación de las luchas en el Perú. Todavía no hay visos de superar esta crisis. El Parlamento sigue discutiendo de convocar elecciones con maniobras. El Ejecutivo lanza la pelota al lado del Congreso, pero sin intención de dejar el cargo, sin intención de dejar el poder a costa de más matanzas y de que la sangre de la población siga recorriendo las calles del país. Esta es la situación, seguimos en pie de lucha. El partido nuestro está metido en estas peleas en Lima, en Ayacucho y en Cusco. Vamos con todo en este frente, construyendo el partido y buscando eh, que esta situación cambie y buscando tumbarnos al sistema y en este proceso construir este partido revolucionario y darle dirección a estas luchas impresionantes. Vinga, doncs intentem, si us sembla, eh, l'explicació que ell fa del moment que estan esperant. Avui hi ha 2 temes molt importants. Un és que és una jornada de lluita, particularment ell està a la zona. Hi havia també companys que ho podien fer des de Lima i d'alguna manera van dir no, millor des de Cuzco, que és una de les zones on hi ha, diguem-ne, més potencial de mobilització. I estan esperant, avui estarà passant en aquest moment, una jornada d'aturada completa de Cuzco. Després explicarem aquesta. Ell diu, hi vendran pobladors i gent de tots els pobles del costat i vaig a la capital. I aquest mecanisme, que el veurem també a Lima, té molta tradició a Perú i no només a Perú, perquè és una mica la reivindicació del sud, que és la zona de la serra, la zona on hi ha la mineria, la zona de baixar a la capital, perquè sempre hi ha hagut el sinònim a la capital no s'escolta. Això ho trobarem també a altres llocs, on és la tradició una mica de poblats que estan a la serra, moltes vegades amb components indígenes, que és el baixar a la capital per fer-se sentir. Aquest sentiment d'això, no? De fet, hi ha, per col·locar una mica la seqüència de fets, van haver-hi unes eleccions, 2021. En aquestes eleccions arriben a segona volta un component de l'extrema dreta, quan ell deia Fujimorismo, Fujimori, va ser un president del Perú, que a més va canviar la Constitució i que acaba a presó. Vull dir, perquè a més hi ha molts elements de corrupció i molta història de tot allò, el que ell denuncia també
fa una Constitució a la mesura dels grans interessos de les multinacionals, sobretot mineres, i llavors és la filla d'ell, Koiko Fujimori, i Castillo. Castillo és un profe, un mestre de la zona del sud. Aparentment en aquell moment sense pràcticament organització. Ell després entra en una organització, però ara ja no hi és. L'organització es diu Perú Libre, és una organització que reclama el marxisme-leninisme, tot això. També la que actualment és la qui governa ara, la Dina Boluarte, també era d'aquesta organització aquest temps, és a dir, que un temps ells estan en aquesta organització, es presenten a les llistes, i la gent, davant de l'elecció, una mica el que està passant en molts llocs d'Amèrica Llatina, Xile, entre Kast, l'extrema dreta, i Boric, Colòmbia, en Petro, en aquí, Castillo... O sigui, podríem seguir tota una sèrie de fets en el qual hi ha una crisi econòmica molt forta, hi ha una radicalització molt gran, de manera que troba directament components d'extrema dreta o una recomposició d'esquerres. I és el que moltes vegades està arribant. També, d'alguna manera, això va passar a Brasil, amb Lula i Bolsonaro. Vull dir que trobem aquesta polarització i a la vegada un cert gir a l'esquerra, i Castillo ve acompanyant un gir que es dona en tot el continent. Per què? Perquè les condicions de vida, la caiguda, el deteriorament, el grau de precarietat a Perú, que tinguin contracte precari, els que tenen contracte, ells diuen precari o informal, l'economia informal és aquesta, que la gent es busca la vida, més del 70% de la població. 70. Llavors, el grau de degradació que es produeix és tan gran que no hi ha espai per un centre, no, hi ha una polarització i la gent busca, i en aquest cas el tema de Castilla. Llavors, ella arriba al govern amb tota una sèrie de compromisos importants de nacionalització de les mineres, de la nacionalització del sòl, del tema de pujar, per exemple, educació i sanitat, que estan 2,6% del pressupost i 2,8% al 10%, tota una política per acabar amb la corrupció, convocatòria d'assemblea constituent per acabar d'una vegada amb la constituent de Fujimori, i passa un any i mig i no es produeix cap fet d'aquests. Contínuament, com passa en tant govern d'aquests d'una suposada esquerra, un Syriza aquí a Grècia, o és igual, podríem dir inclús un Boric a Xile, després comencen les pressions de les grans patronals de tot això, i el govern tot aquell programa el va aparcant, i a la vegada es va quedant aïllat. Per què? Perquè, per una banda, tampoc és el govern de les multinacionals, perquè per això millor la filla de Fujimori, no és tampoc el seu govern, i per altra banda la seva base natural, que és la gent, si va veient que no, va perdent, i Castillo es va quedant aïllat. Llavors, la dreta va intentant això que diu la vacancia, que és una destitució. En un altre lloc seria el de l'impeachment, aquest que diuen els americans, que vota, hi ha una sèrie de possibilitats, i una majoria qualificada ha de votar el tema de la destitució del Castillo. I fan dos. Ell canvia al punt que en un any i mig hi ha més de 80 administrables, o sigui, persones que passen pel govern. Ell abandona el partit. La seva vicepresidenta, que és la que ara està, abandona el partit també. Vull dir que es va quedant cada vegada més aïllat de tot. I la prova és que quan ell veu que a la tercera pot venir la definitiva i el reconstitueixen, ell precipita una dissolució del Congrés. Llavors, ell dissol el Congrés, fa convocatòria d'eleccions, dura 3 hores, perquè a les 3 hores el Congrés es reuneix, i vota
a favor de la destitució del Castillo, necessitaven, jo m'he apuntat perquè és molt significatiu, necessitaven 87 parlamentaris per destituir-lo, que és 2/3. Voten 101 per destituir-lo. Només 6 en contra i el seu propi partit vota per destituir-lo. Ho dic simplement pel grau d'aïllament en què havia quedat Castillo. I nomenen a la que el propi Castillo havia nomenat com a segona, que és la Boluarte. De manera que la crisi política és absoluta, l'aïllament del Castillo és absolut, ell comptava amb una acció de les Forces Armades quan qui tenia l'acord amb les Forces Armades per actuar era el Congrés, amb aquest sector de Fujimori i tot allò, que vota a favor de que la substituta sigui la vicepresidenta del propi Castillo. Vull dir que és una advocada que té tota una tradició de lluites, vull dir que ha passat. En aquell moment estava jugant el paper d'un acord amb Fujimori. Vull dir que és un grau de descomposició molt gran, el que si a més mirem una mica endarrere no dona temps, però allò, partits que exploten és una constant. Vull dir que portem... Penseu només que en els últims anys els 5 últims presidents tots s'han acabat acusats per corrupció i destituïts. De manera que la inestabilitat política és enorme. Llavors, en aquell moment el Congrés la nomena amb ella comença detenint-lo amb ell i el posa a presó, i a la zona del sud, i aquí un parèntesi, una mica a Perú, la capital, o sigui, són 34 milions d'habitants, 10 milions són la capital, Lima. La costa és una zona que és continuació una mica desèrtica, del desert d'Atacama, de Xile, que tiren amunt, tota que és la zona que toca la zona del Pacífic, que és una zona desèrtica. Llavors, al sud ve els Andes del sud, que és la zona minera, on hi ha això, i després a l'est queda la selva. Llavors, en aquesta composició del sud, que és també el que ens explica Taylor, neix tota la reacció contra el govern nou que ha destituït el Castillo. I ell diu, és veritat que al principi surten amb l'exigència de Castillo restitució i lliberació, clar, està detingut, per tant, destitució. Però després aquest tema passa a un segon terme i el tema és volem una constituent que refaci les bases des de baix. Per tant, el tema de la constituent es converteix en un dels reclams, juntament quan comencen a haver-hi morts, però són morts. La investigació i càstig de les persones que han estat assassinant i tot això. Llavors, hi ha 2 etapes. Una primera comença les mobilitzacions al sud, talls de carretera i tal, i el 19 de gener hi ha un salt de tota la mobilització, que és quan comencen a anar a Lima. Per què? Perquè es diuen, a Lima es decideixen les coses. I per tant comencen les marxes cap a Lima. Arriben allà i tot l'intent del govern, que és alerta que venen els que, un perill per la seguretat pública, i alerta perquè darrere hi ha els instigadors dels que havia sigut Sendero Luminoso. Això ara ho deixo així en parèntesi per no allargar-ho, amb Sendero Luminoso, terrorista, narcotraficants, i en tota una sèrie d'acusacions, i en comptes de rebre malament, quan arriben a Lima, allà els estudiants juguen un paper vital, perquè és acollir, creen tot un mecanisme per acollir la gent que està arribant. I s'ocupa la primera universitat que va haver-hi a Amèrica Llatina, que és la de San Marcos, que és la històrica. La primera d'Amèrica Llatina, la primera. Llavors, allò s'ocupa, s'instal·la totes les... perquè la gent ve moltes vegades en família, amb tot, vull dir que moltes vegades són marxes molt d'allò, i
comença una repressió brutal. Al punt de que 4 dies després allò es treu, però amb la intervenció de tanquetes. Una repressió. És veritat que no hi ha morts, però hi ha una repressió molt forta i se'ls treu fora. Llavors, hi ha una reacció que diuen el que no s'havia aconseguit fins a aquell moment i és que Lima reaccionés, comença les mobilitzacions fortes. Per tant, hi ha un salt. Llavors, des d'aquell moment fins ara ell ho explica, que diu, és veritat que hi ha gent que ha de tornar, però hi ha com uns relleus, de manera que es continuen les mobilitzacions a Lima. Vull dir que és un moviment continu de gent que... Llavors, això què provoca? Provoca que per part del govern va veient que la situació no la controla amb la repressió i que puja el nombre de morts. I que cada que hi ha més morts hi ha més mobilització. I que passa el temps i que no controla. Llavors ells diuen, primera cosa, intentem, doncs anticipem, no farem el que la gent diu que vol ja amb la convocatòria d'eleccions, tots fora, etcètera, sinó que el que farem serà avançar les eleccions que havien de ser el 26 i les posem al 24. I la gent continua. I l'última, que avui tornen a votar, vull dir que avui sabrem novament què hi ha, fins i tot el sector fujimorista amb la Boluarte diu, passem-les al 23, octubre del 23, és a dir, anem tirant endavant a veure si la gent afluixa. I avui s'havia de tornar a votar, perquè la primera votació aquesta la perden en el Congrés, hi ha una divisió molt gran entre grups, vull dir que la perden al Congrés i avui es tornava a votar, de manera que avui s'esperava mobilitzacions molt fortes novament a Lima, amb el Congrés pel mig, amb la votació, amb el tema i amb això. Per tant, la situació completament oberta i ja portem el que ell diu quasi 2 mesos. Ara el 8-9 de... que no va ser el 8 de desembre, si no recordo, o 7 o 8 de desembre, quan hi ha tota la moguda de Castillo, i ara aviat al febrer, 2 mesos, d'una mobilització que no aturen. Llavors, ell també deia algunes claus importants, que hi ha tant interès que les multinacionals tinguin tanta força en el país. I això ho havien canalitzat, sobretot en Fujimori, moviment de grans privatitzacions de tot, o sigui, que ho venguin tot i que es controla les multinacionals. Sobretot mineria, coure, or, plata, zinc, plom, derivat del petroli i gas, i en un segon terme, perquè és veritat que no és com altres països d'Amèrica Llatina amb grans extensions, però sí que hi ha productes agrícoles. Però no és... L'essencial allà estan les mineres. I l'organització tradicional de la serra, dels pobles, tot això, és contra les mineres. O sigui, ara explicaré una mica el tipus d'organització que s'han establert allà, però és... O sigui, sempre el lloc més mobilitzat ha sigut al sud i és amb el tema de la mineria com a un dels elements centrals. Aquí veurem que interessos l'estat espanyol en té. Per exemple, l'any passat va ser el primer inversor. O sigui, quan aquí, el dia següent, el Sánchez felicita a la Boluarte i li diu molt bé perquè heu aturat un cop perquè el Castillo volia dissoldre el Parlament. Tots s'acusen de cop d'estat. Un per voler dissoldre el Parlament i l'altre per haver liquidat el president electe. Vull dir que l'acusació és mútua. I llavors aquí, per exemple, tenim el Sánchez que aplaudeix a la Boluarte i Izquierda Unida amb Podemos i tot allò que diu que el que caldria és que restituís el Castillo. Tota l'esquerra d'Amèrica Llatina està partida. De manera, Lula aplaudeix a la Boluarte. Fernández aplaudeix a la Boluarte. Però Mèxic també, ara estic parlant de suposats més o menys esquerres latinoamericanes, dic més o menys perquè tot és relatiu. Però Mèxic, Venezuela, Bolívia, Colòmbia, Brasil, es posicionen
per la restitució de Castilla o com a mínim critiquen a la Boluarte. Llavors ja com, ara hi ha hagut justament el 24 a Buenos Aires, va haver-hi una reunió de tots els estats d'Amèrica Llatina i estaven dividits en aquest tema en què uns acceptaven el tema del govern actual i uns altres estaven en contra. És a dir, que divideix a uns i als altres. Perquè imagineu el grau de crisi que s'ha produït amb el tema de fins i tot això mateix. Hi ha declaracions del president del Perú Libre, que és el partit amb el que Castillo va guanyar les eleccions, advertint-lo de cop d'estat. O sigui, hi ha una crisi completa. Tot aquest tema. Dins dels interessos, ja deia, l'estat espanyol té interès en allò i gairebé de les 200, hi ha 250 empreses espanyoles enregistrades que treballen a Perú i estan totes les economies. Des de la Caixa, el banc, no sé què, els hotels, el Corte Inglés, no sé, tots els Repsol, evidentment, vull dir que estan tots amb interessos importants a Perú. Vull dir que estan tots implicats en un tema com aquest. Llavors, què és el que diuen com a gran problema? Ells diuen la mobilització és molt forta, però és veritat que no hi ha un pla central. És a dir, es va decidint, per exemple, ell deia a Cuzco, diu, tenim una coordinadora aquí, i totes les activitats les fa la coordinadora de lluita de Cuzco. Però és allà. No és que hi hagi una coordinadora de cada localitat. Després diu, s'ha recuperat molt un tipus d'organització que es diuen frentes de defensa, que era el que utilitzaven els del sud de les zones mineres per fer front a les grans mineres, a les grans multinacionals mineres que hi havia allà, que van haver mobilitzacions importants. Bé, però això s'ha recuperat. Llavors, hi ha diversos tipus d'organitzacions de lluita que s'han anat formant, però no hi ha un pla central. Sí que hi ha una coincidència. O sigui, el d'allò és fora Dima Boluarte, dissolució del Congrés, Assemblea Constituent i càstig al responsable. Això, si algú té interès, fins i tot hi ha gravacions dels dirigents que venen i tots aquests elements són comuns. El tema de Castillo ha quedat com fins a un cert punt, perquè Castillo també té acusacions de corrupció i té una història i ha quedat com un segon terme. Però aquests són una mica els eixos que estaven portant. I els companys nostres d'allà que estan intentant que hi hagi algun tipus de trobada de coordinació nacional de tots aquests organismes de lluita. Aquí els sindicats juguen un paper secundari també, perquè allà hi ha una central sindical, que és la CGTP, Confederació General del Treball de Perú, que té tradició de sectors del Partit Comunista, però que en el Partit Comunista ja no és d'allò, i que fins la setmana de les mobilitzacions no pren una posició de crítica al govern. Ara sí, però tampoc fa cap convocatòria global ni res d'això. Les convocatòries han anat saltant per localitats i per això. I és que estan intentant a veure si és possible que tot això conflueixi amb uns organismes comuns i que hi hagi s'estructuri una organització comuna de tots aquests moviments que van als sectors estudiantils, als sectors de... Vull dir que tot això conflueix en una organització, que és una mica el que avui plantejaven des de Cuzco, els companys de Lima, que també n'hi ha de Lima, n'hi ha a Ayacucho, també hi ha companys del grup i tal, i tots estaven d'alguna manera intentant veure a veure si tot allò podia confluir en una mica. Llavors deien, bueno, ells estan fent això i la importància que té tota la solidaritat internacionalista que aquí hem de veure com el tema de la situació que estan, les mobilitzacions que estan havent-hi, doncs com es pot donar tot un suport i tot això. Jo no sé si això serveix una mica, era bé, no? Per no allargar gaire, sí? I llavors, però hi ha una fórmula, ho dic perquè té la tradició amb l'imperi Inca, que és el tema que ells s'anomenen de les marxes
de los cuatro suyos, ¿vale? Que és la que van convocar el dia 19, aquella que he dit que és quan... I llavors, és com un crit a tothom d'una sublevació general. Els quatre suyos era que l'organització, ja en la tradició inca, hi havia l'organització, estava organitzat en 4 territoris, que eren suyos, ¿vale? I s'anomenaven així, tinc el nom també en inca, si veureu. I era la tradició quan es cridava a que la gent, tothom baixés d'on estigués, perquè hi havia una agressió o el que fos, i era la forma. I aquest moviment de la marxa dels quatre suyos, que és la que es convoca el dia 19, que dic que ja és quan els pobladors arriben a Lima i tot això, té també un referent molt important perquè és el que es va utilitzar per fer caure Fujimori. Llavors, quan cau Fujimori, cau perquè hi ha tota la mobilització popular, i llavors hi ha la repressió, com sempre, baixa de gent, reprimeixen, la gent aguanta, no sé què, no sé quant, i Fujimori cau un mes, això em sembla que és juliol, 26, 27 i 28 de juliol, i ell cau al novembre. És el final del fujimorisme, és la crida que ara replica aquest gener, amb aquesta crida de la gent, com un crit ancestral. No sé si hi ha moltes coses a comentar, si voleu, fem un torn, i els que estan allà també, si fem un torn de preguntes, d'intervencions, del que vulgueu saber. A part d'això, Espanya és un dels llocs en el que té venda d'armament i sobretot material antidisturbis. I amb això hi ha hagut la setmana passada, va haver-hi una moguda, em sembla que és Amnistia Internacional, exigint al govern que s'aturés immediatament l'exportació, perquè és un dels compradors d'armament i material antidisturbis del govern aquest progressista que tenim aquí tan guai. Vinga. No, a mi amb l'últim, perquè l'hem vist també al cas de Colòmbia o de Xile, quan hi ha manifestacions grans, com és la implicància que té el govern de l'estat espanyol i aquest lligam històric d'un país imperialista, però com això continua com a principal inversor, són els principals països, i tot l'hiperfero, i això també el suport polític que els dona. Jo volia saber a nivell de les mobilitzacions, o sigui, no van ser el sindicat, perquè tampoc ho van aclarir. Com va sortir, quins organismes són alguns que s'han creat, hi ha organitzacions territorials, entenc que sindicats d'estudiants segurament sí, però com és això a nivell de tot el Perú? I l'altre, si hi ha hagut algun canvi d'aquest, si s'ha augmentat aquests 6 diputats que van votar en contra de la institució, si hi ha hagut algun moviment a nivell de partits polítics per dalt en resposta a tota la mobilització. O fem un torn, si algú més vol dir, perquè si no parlaríem massa, i en canvi si fem un torn, després és millor. Carlos. No, jo solo volia saber si tenim, lògicament, si se sap qual és el posicionament dels Estats Units respecte al conflicte. Estarà clar que els Estats Units tindrà interessos econòmics molt forts i les dues qüestions suposadament estan defensant els interessos dels Estats Units, Castillo com la vicepresidenta, però si aquesta situació tenia una posició oficial. Està clar que l'escalabrarà en el fons estan els Estats Units molt interessats en continuar manejant el cotarro. Sí, gràcies. Vale. Va, pues més coses. Jo tinc preguntes. No, la primera és si has dit que tot neix del sud i que has dit que és la zona també on hi ha la qüestió més indígena. No sé si a Perú també hi ha la component, com hi havia a Xile, de la capital guanyant territori respecte als pobles indígenes i un cert descuit i la qüestió, no sé si plurinacional, però en tot cas sí.
Llavors, saber si també està agafant aquesta dimensió, com va passar a Xile, també també seguint amb aquesta lògica de coses democràtiques, el paper, si ha estat havent un paper de les dones i la joventut. Aquesta seria una pregunta. La segona, si es veu que, si sembla un procés molt paral·lel al que va haver a Xile, a nivell d'organització de la gent a les mobilitzacions, a nivell de capacitat d'allargar-ho perquè la gent realment s'ha establert en una situació de lluita una mica perpètua, si ja no hi ha vagues i si la gent està organitzada. I la tercera és, perquè sembla que el punt que ho precipita tot és la dissolució del Congrés que fa Pedro Castillo. Llavors, com caracteritzen el partit d'allà aquesta dissolució? Quina és, si la critiquen, si no, si la critiquen, què és el que exigien? Jo volia saber una mica del mètode de lluita, igual que a Xile hi havia la primera, segona, tercera línia, la repressió és prou important i segur que té alguna característica diferencial, o si simplement us va de cara. Jo volia saber si aquest expedient a les notícies allà, si podem consultar, perquè em fa la sensació que es criminalitza molt a la gent que està manifestant. Les coses que m'ho diuen a mi és com que hi ha una rivalització, hi ha com una divisió entre els manifestants i són, no sé, l'ultradreta, no sé, que els estan acusant de coses com per no, perquè els acompanyen. Saber l'altra part de la població, o sigui, la qüestió d'aquestes zones del sud i tal, que estan bastant organitzats, però l'altra part de la població, la classe mitjana, potser, no sé, perquè a Xile sí que és veritat que estava molt dividida la població. I aquí s'està arribant a aquesta part, però l'altra, no sé, jo molt bé com està, que suporten molt bé. Aquí vull dir una cosa. Quan va entrar Castillo al govern, jo el que vaig escoltar d'aquesta classe mitjana alta és com que van agafar una por de que passaria el mateix que a Venezuela i tot això, llavors és com una reacció una mica de cuidado, que la vamos a tener aquí otra vez. Aquí encara. Alguna cosa més? O fem una primera ronda? Jo explico. Jo del que contestaré és perquè des que han començat les mobilitzacions tenim reunions regulars, dic perquè si no se mira què? No, jo parlo perquè ells tenim reunions regulars, jo sé, el dimarts passat vam estar 2 hores de reunió discutint, parlant, o sigui, jo es puc contestar i si hi ha coses que jo no puc contestar, que també ho diré, tranquil·lament, sense problemes, jo li preguntaré a ells i ells us la contesten. Saps què vull dir? Que jo contestaré el que jo sé i el que jo sé és perquè tenim aquestes reunions regulars. Des del Secretari Internacional, quan hi ha mobilització a un lloc, amb aquest hi ha regular. Llavors jo, del que jo conec, del que jo sé. Si una cosa no sé, li preguntem a ells i en 2 dies ho tenim contestat. A veure, el tema de les organitzacions. Ells diuen, aquí hi ha una central sindical, ells diuen burocratitzada, que és la gran central sindical, que és la CGT, Confederació General del Treball del Partit, que ve de l'antic aparell controlat pel Partit Comunista, però què ha passat? Que sobretot en els sectors miners i tot allò hi ha hagut una construcció d'un sindicalisme combatiu. Llavors aquest sindicalisme que no està inscrit, o alguna part sí, però que forma part de sectors més combatius del sindicalisme, són els que han impulsat, per exemple, convocatòries de vaga. Quina força tenen? Regionals o locals. Per tant, què és el que hem viscut? Diu que en suport a Cuzco, no sé què, o Ayacucho, no sé què, tal i qual, hi havia convocatòries de sindicats d'allà. Per tant, hi ha un sindicalisme, diguem-ne, més petit, alternatiu, que s'ha anat construint aquest últim període. Llavors, ells què diuen? Hi ha les coordinadores, per exemple, la coordinadora del Cuzco és una cosa relativament nova, no és tradicional, sinó que s'han reunit davant de la situació
perquè Cuzco està sent un dels enclaus més claus. No sé com dir-ho, vull dir, dels que són més... I ells mantenen una coordinació entre tots els sectors, i allà hi ha de tot. Allà hi ha de tot, gent barrial, gent que connecta amb els de fora, amb els pobladors de pobles més petits i de zones del voltant, i hi ha de tot. Hi ha alguns sindicats combatius, ell, per exemple, em sembla que ell està al sector perquè, a més, també es nota quan parla del tema de la sanitat. Vull dir que em sembla que ell està en el sector de sanitat. Llavors, hi ha coordinadora. I diu, i què és el que té com a més tradició? La lluita en el sud, a la serra, en les zones mineres, d'aquestes que es diuen frentes de defensa. Però tenen una organització centralitzada? No. Sinó que és la forma tradicional en què s'encara quan venen multinacionals que amb la història d'aquella expropien terres, contaminen... O sigui, està molt atravessada, més que amb una lluita indígena, perquè una part d'això ho tenim més en les zones de selva, diguem-ne explícitament, encara que ells se senten de la serra i la gent, diguem-ne, més blanca i no sé què, és la de la capital i de la del nord. Això també t'ho diuen. Vull dir que hi ha aquest component, però la tradició una mica és molt lligada amb temes ecològics en el sentit de preservar l'aigua, per exemple, que no es contamini l'aigua, amb temes d'aquests afectats per explotacions mineres. Per exemple, el tema de les de l'hort i tot això, el coure, és que contamina, o sigui, és terrible. I llavors és l'organització de la gent que viu, que sobreviu, perquè de la serra, que s'enfronten a les organitzacions, amb aquests que en diuen, això sí que, frentes de defensa. I tenen una component ecològica en un sentit ecològic no ideològic, en el sentit d'ecologia, perquè no sé què, no? Sinó de sobreviure en temes com l'aigua, la terra, coses bàsiques. Això és la primera cosa que comentava. Després, li he saltejat i després si hi ha coses d'aquestes. Ells què diuen de la dissolució de Castilla? Ells diuen bueno, Castilla podria haver fet un altre pas. O sigui, diu, hi ha un terme que l'ha utilitzat alguns dirigents d'Amèrica Llatina i tal, diu, és que es va suïcidar. Políticament, òbviament. Per què? Perquè com confiar? O sigui, t'has quedat aïllat del teu propi partit, t'has quedat en una posició de minoria i creus tu que les forces armades et salvaran? Bueno, és veritat, a Fujimori va fer una cosa molt semblant, quan va pujar. És a dir, ell dissol d'allò, però amb una diferència. I és que Fujimori és la dreta i efectivament les forces armades posen al seu costat i ell imposa tota una sèrie de condicions i allà neix la Constitució pinochetista, fujimorista. Fa una mica un Pinochet. Llavors, això ho fa ell, però tu no. I ell es queda completament aïllat. I diuen, quina era la segona opció? Efectivament, la convocatòria d'una mobilització davant del Congrés. Arrepenjar-se aquesta crida a los cuatro suyos. Ell podia haver cridat, però esclar, per cridar això tu havies de garantir que es anava a aplicar un programa que anava a resoldre la situació d'aquesta gent. O sigui, tu no pots dir, veniu que aquí i tararí, que jo seguiré fent ni puja pressupostos d'educació perquè té pressions del Fons Monetari. No puja no sé què perquè té... Llavors, l'opció és una opció de ruptura. I, efectivament, com s'està demostrant, hi havia forces en el sud, sobretot, però no només en el sud, per encarar el Congrés, com està fent la gent ara sense Castillo. És a dir, això que està passant ara sense Castillo podria haver estat dirigit si ell necessitava de la gent per aplicar una constituent, per aplicar un programa que és a favor de la República. Però ell tampoc ho fa. I llavors està venut. Llavors, què és el que la gent d'allà li diu? Home, si Castillo arriba a la conclusió que efectivament per impulsar una constituent que faci, perquè hi ha tot un programa, sobretot al voltant de la terra i de l'expropiació de les mineres i de tot allò, arrepenjar-se sobre la gent que l'ha votat. Però tu no pots fer això en l'aire, que és el que fa Castilla, que se li gira en compte. Llavors, això lliga amb un altre tema. Evo Morales intenta anar
I la Boluarte li prohibeix l'entrada. I diu, no, si tot està provocat des de Bolívia. Ella acusa amb el Castillo de que, en col·laboració amb els bolivians, amb el MAS, per tota una tradició, de que el MAS, Bolívia, Bolívia, Perú, i hi ha una zona comuna de comunitats, ara no me'n recordo exactament, Aymara, sí, Aymara. I llavors diu, no, perquè aquí el MAS havia intentat crear partit, el MAS bolivià d'Evo Morales havia intentat crear partit amb els aymares peruans. I tot això és un complot entre això i no sé què i tal i qual, i li prohibeixen l'entrada amb l'Evo Morales quan va uns dies després a interessar-se pel Castillo. Llavors, aquest tema del... A veure, més coses, per no allargar molt, El tema de lo de... Sí, que comentàveu, no? Hi ha una zona, també a Xile va haver-hi, una zona més estable, classe mitja, no sé què, que davant d'un programa que apareix com a més radical, algú vota Fujimori, Vull dir que Fujimori treu vots perquè algú vota, i Fujimori la continuïtat d'un règim dur, estable, i té, no n'hi ha prou, la Constitucional no vota. Aconsegueixen que la gent acabi votant en un sector. Per això ell parla moltes vegades, diuen els del nord i la capital. Aquí la divisió és el nord i la capital, que ell diu, i no obstant, ells també estan lluitant i no sé què, no sé quant. Però una mica la base més estable del fujimorisme sempre havia sigut la capital. Perquè la classe és mitja, tot això. Per tant, hi ha aquest sector? Sí que hi ha aquest sector. Què fa aquest sector? Com treballa el govern quan ve una marxa de los cuatro suyos davant de tot allò? Venen els que prendran coses, que cremaran, que faran, venen la gent inculta, la gent insegura, i sempre fent aparèixer l'ombra de Sendero Luminoso. Que això és un problema que l'esquerra, o sigui, la deriva de demència en moments, perquè utilitza mètodes brutals. Sendero Luminoso és una organització que reclama el maoisme, per tant, d'una esquerra i d'un projecte revolucionari, i que acaba imposant uns mètodes de terror terribles. Però ja no només d'enfrontament amb els sectors hipotèticament del gran capital, sinó amb els sectors discordants es resolen les coses. Llavors, aquell tema que és el que Fujimori utilitza per liquidar Sendero Luminoso i assegurar un règim que és molt semblant al de Pinochet, sense el cop d'estat, amb diferències, però amb molts elements comuns, que aplica tota la política aquesta del neoliberalisme extrem i una mica com fa Xile, vull dir que agafa molt aquell paràmetre i la Constitució té molts elements comuns, la xilena amb la peruana, amb la Fujimori. I la ràbia ara per acabar amb la Constitució té molt a veure amb el que havia posat a Xile, vull dir que són coses comunes. Llavors, sí que hi ha un sector. Llavors, què intenten? Criminalitzar totes aquestes arribades de gent del camp com a terroristes o pagats pel narcotràfic, que també els intenten acusar. És una barreja de terrorisme i narcotràfic. Aquests són una mica, i aquests són els que venen, que estan finançats per algú, i aquests... Quina posició té Biden? Doncs ja està bé la Boluarte. Al punt de que Mèxic, el president de Mèxic, diu que darrere del cop, perquè ell està amb Castillo, és de la part de l'esquerra, no sé, per dir-ho d'alguna manera, però que està amb Castillo, que allò ha estat articulat amb consentiment, com a mínim, d'Estats Units. I, per tant, hi ha interès de les mineres, etc., que també hi ha d'allà, que vivien acceptant que la situació passa per la Boluarte i que, per tant, Castillo s'ha acabat i punt. Al punt que, per exemple, un grup de congressistes demòcrates, quan comencen a haver-hi morts, demanen un canvi de la política de Biden. Un grup de congressistes nord-americans demòcrates. I no, clar, no. No, vull dir que no hi ha...
no hi ha això, però li reclamen, li fan una carta dient no podem seguir callant davant de l'assassinat de gent. Li fan una carta a Biden, congressistes demòcrates. La posició de l'imperialisme és clara de que ja li està bé la situació d'ara. Vull dir que no, amb això no hi ha el tema. Jo us comentava el tema de com estan organitzats. Ells diuen no tenen res a veure amb la tradició, o sigui, Xile, les primeres línies com s'organitzen, tota la història que vam veure que en el seu moment és sobretot sectors de joventut urbana a Xile. I és una cosa. I això és diferent, això és l'arribada de la gent de la serra, que s'instal·len, que es mobilitzen, que és una altra història. És a dir, que no... És veritat que ells, per exemple, aguanten quan hi ha hagut talls de carretera que ell explicava, diu, és que sembla que vagin a la guerra, perquè venen amb tanquetes i tant, i de tot. Per exemple, a la Universitat de Sant Marcos hi ha escenes de tanquetes entrant allà, en plan com si fos allà una cosa... No? Llavors, sí, però els mètodes sempre són diferents, és més la tradició de la gent, que sí que s'enfronten, ell mateix diu, el 5 que estaven tirant pedres a la policia, que estaven començant una línia d'un tall de carreteres quan aquests 5 que diu que acaben amb condenes amb judicis de 2 hores i condemnats 5 anys. Vull dir que... Sí que... Més coses que ha sortit. A veure, bueno, el de Xile ja estaria, el de la criminalització també, la diferència tan gran entre Lima i el nord i això també. No sé què més m'he apuntat. Algú se'n recorda d'alguna cosa que no... O algú d'allà... Carlos, comentaves... T'has contestat la pregunta, l'has dit ja claríssimament. Era suposadament així, però clar, ja està clar, ja està clarit. Pues no sé si... La paraula que ells utilitzen al sud, no sé qui ha dit, i aquest enfrontament, ells utilitzen el sud oblidat. O sigui, ells diuen sempre el sud, que és d'on es treuen gran part dels recursos amb els que viu la capital, és sempre el sud oblidat. I utilitza molt aquesta expressió d'exclusió. Per això, des d'aquí no podem fer res, hem d'anar a la capital. És sempre aquest recurrent. A Bolívia passa una mica igual. A Bolívia, quan hi ha cap a la capital, també, o sigui, hi ha tradicions de zona, a Equador també. Sí. Vull dir que, però és aquesta lluita de la gent que no és ben bé gent de camp, en el sentit de, sinó gent que sobreviu a la muntanya, que és diferent. Son muchos de los pueblos originarios tienen todas raíces comunes, Ecuador, Bolivia, Perú. Las raíces comunes son pueblos originarios. La madre tierra es el punto del problema. Por eso se puede ligar con el ecologismo. Perú defiende la tierra como el fruto de todo, inclusive de uno mismo. Entonces, esa expresión van a defender ellos, por eso las grandes movilizaciones que hubo en Perú, que hubo en Bolivia, tienen una connotación. No son más campesinos y aquí tiene una connotación más minera. Pero el origen de esta gente es un origen de pueblos originarios. Hay un movimiento de pueblo originario que se ha dado en diferentes lugares, pero tiene una connotación importante. Aquí tendremos que empezar a estudiar mucho más. Los compañeros latinoamericanos son bastante claros, los pueblos originarios están jugando. Aunque tiene una dirección que ha jugado roles inclusive negativos. En Perú, o en Ecuador más claro, podían llegar, lo sacaron una semana al presidente, al famoso Lenín Moreno, y después le dejaron de nuevo porque cuando podían haber quedado con el gobierno. Eso es un tema muy importante. Acá está pasando un poco lo mismo, que en el sur, todo lo que es el Cusco, el sur, son los que están encabezando este gran tema, y las cuatro, la movilización que hicieron ahora, convocando porque de hecho los cuatro significan los cuatro, el este, oeste y el oeste, los puntos cardinales.
Los 4 vientos significa eso. Esa es la esencia. Es decir, vamos de los 4 vientos al centro. Para ellos, inclusive tiene una expresión muy clara. Dice, en Lima no es Perú. Dicen, Lima no es Perú, porque lo identifican como la presión, como lo que le está sacando todo los productos que ellos tienen. Entonces, esta situación, creo que lo que tú me preguntabas es la clave. Es decir, son movimientos populares que van a dejar la vida, lo están dejando y la seguirán dando, pero no tienen una orientación ni una dirección clara hacia dónde tienen que ir. Es decir, acá la confusión del problema de dirección va a ser como pasó en Perú o como pasó en otros lugares, que llegaron a un determinado momento y vuelve todo para atrás. Entonces ese es el gran tema. Yo creo de todas maneras que el movimiento va a dar, por lo mínimo para que cambie el gobierno peruano. Pero ¿cuál es el recambio? ¿Cuál es el recambio? Si entran constitucionalmente, entra un ex general fascista. Si es el que le toca. Porque claro, ella entró porque le tocaba a ella. Si ella, o sea, por la línea sucesoria esta constitucional, entra un militar de la época. O sea, por eso la constitución es buena posición como gobierno democrática, digamos. Claro, que es lo que ellos plantean, que se vayan todos es disolución. Nosotros avanzamos otro tema, claro, desde un punto de vista de la propaganda, es decir, aquí el problema es que se reúna todos los organismos estos de lucha y entonces que la transición a la convocatoria de constituyentes se haga por un gobierno responsable ante los organismos de lucha. Eso está donde está, que dices, está, que es la política que está haciendo el grupo de allá, diciendo que hay que centralizar porque hasta que no intentemos con un solo plan el gobierno y tal, no va a caer el gobierno y el Congreso, porque ahí el tema es gobierno y Congreso fuera y convocatoria de elecciones. Y el tránsito ahí es cuando los compañeros anticipan el tema de esa coordinación que pueda asegurar ese tránsito a una convocatoria de elecciones constituyentes.